Hola, yogis. Namaste. Bon dia. Tornem a començar la setmana. Tornem a estar dilluns. Jo avui estic una mica matinera. He anat a caminar la meva estoneta. He anat a gaudir d'aquesta natura, d'aquest silenci, d'aquesta rosada de bon matí. Anem a estirar una mica les cames, poquet a poquet. Anem a escalfar, anem a estirar els glutis. Anem a començar a moure les nostres articulacions i anem a veure com poquet a poquet ens anem estirant i a obrir-nos al dia que ens toca avui. I a començar amb aquesta pràctica diària de cadascú. D'acord? Llavors posar els genolls a la terra i des d'aquí els empeines asseguts a sobre els teus empeines. Comença a concentrar-te en la teva respiració. Comença a concentrar-te en el teu jo. Observant de bon matí com et sents, igual estàs practicant a la tarda o al vespre, també està bé. Observa com estàs. Observa que les teves espatlles estan molt lluny de les teves orelles. Que el clatell creix per darrere, s'allarga, sense aixecar el mentó, la barbeta. Observa com estan els teus genolls, si tenen molta pressió. Respira aquí. Porta els dits ara cap a dintre i sentim l'estirament d'aquests dits. Si has anat a caminar o vés a córrer, probablement notis un estirament diferent a altres vegades. Aquí has d'anar observant. Afluixant aquests dits. Anem amb les mans, inspiro, porto les mans al cel i carrego els meus pulmons a l'exhalar al centre, al teu cor. Tornes a inspirar profundament, llarg i intens i a l'exhalar tornes a portar al teu centre. Afluixa els teus peus i et quedes amb les mans molt estirades a davant. Allarga aquesta esquena i porta el front a la terra. Observa aquí la teva circulació de les cames i tot el cos amunt, respirant i observant, passant per tots els punts del teu cos. Ens anem en moviment. Portaràs les mans sense moure-les aquí davant. Separa els peus i des d'aquí darrere, a l'inspirar, ens anirem amunt cap a les mans i a l'exhalar tiraràs el cul cap endarrere. Allarga més les mans i quedes de darrere i de darrere a davant. Treus el pit i el cul cap endarrere. Tornes a sortir, tornes a obrir el pit, cul endarrere, empenyent des de les mans. Tornes el cul endarrere, obre el pit i baixa el pit a la terra fins darrere. I última, armant. I tornes a quedar-te darrere. Des d'aquí porta ben bé el cul assentat a sobre els teus peus i anem a portar el braç esquerre per dintre del braç dret i porta el front a la terra. Els dos palmells estan mirant la terra i ves respirant a l'espatlla esquerra per darrere l'omoplat que s'obre. Respira. Cada cop que deixes l'aire, aquest ombro, aquesta espatlla, va arribant cap a la terra i va afluixant. Inspiro, trec la mà, la torno a portar lluny i és el braç dret que passa per sota de l'esquerra, els dos palmells a la terra i des d'aquí afluixant aquesta espatlla, respira aquí. Porta l'aire darrere el teu omoplat
I inspirant profundament, tornes al centre. I ara porta el pes a sobre les teves mans i sobre els teus genolls. I des d'aquí al centre anem a portar el braç dret amunt, en l'aire, allarga i a l'exhalar la mà dintre, galta dreta al terra i te'n vas amb la mà esquerra allargant-la i portant-la cap a l'altre cantó i observa si el cap el va girant cap al cel. Respira aquí i observa aquest estirament, aquesta torsió de la teva columna. Observa el cap, que no et facis mal les cervicals. Tornes a recollir la mà esquerra, surts al centre i el gat per portar l'esquena recta. Inspiro a la vaca. A l'exhalar tornes a dintre, creix per darrere, inspirant Endavant. Porta la mà esquerra al cel, allarga cap al cel i a l'exhalar per sota del braç dret, a l'ombro a la terra, l'espatlla, i el braç dret és el que es va allargant i el va fent girar tota la columna i el cap també cap al cel. Observa aquí la torsió. Tornes al centre, tornes a portar les mans a la terra, gat per recuperar l'esquena i inspiro. A la vaca. I a la propera ja portes les mans a davant, ben enganxades a la terra, al cul, línia genoll, amb el teu maluc i des d'aquí empeny perquè el pit vagi arribant a la terra. Aixeca els dits de les mans i queda't aquí baixant el pit cap a la terra i afluixant aquestes espatlles que es van obrint. Cada cop que deixes l'aire, les teves espatlles s'afluixen cap al terra. I inspirant profundament, tornes a recollir. Queda darrere un momentet, avala la sala per afluixar aquestes espatlles. Respira aquí i afluixa també la teva boca, la teva llengua. I respira darrere, eixamplant l'esquena per darrere. Inspirant profundament, tornem a posar-nos de peus a la terra. Anem a posar-nos de puntetes al terra. Toca els talons es toquen. Des d'aquí, buscant aquest equilibri al teu centre, busca les mans àngel i mudra davant del teu pit, amb els ombros molt llargs de les orelles. Queda't aquí que els talons estan tocant, respira i observa, buscant aquest equilibri. Sentint aquests peus, aquests dits que estan en punta. I a l'exhalar, inspira amunt i tornes les mans al teu cor. Mans a la terra i puges amunt, poquet a poquet, i des d'aquí doblem els genolls i baixa l'esquena cap a baix, cap als peus, amb els genolls doblegats. Endinsa el cap cap als genolls, intenta agafar-te els peus per darrere i et quedes ben tancada o ben tancat. Tornes a deixar anar poquet a poquet i vèrtebra per vèrtebra anem pujant amunt a Tadasana. Ens anirem davant de la teva màrfega, de la teva colxoneta, del teu mat, i des d'aquí observa que a vegada els peus arrelats a la terra. Ens anirem poquet a poquet obrint els ulls, les mans actives, els dits sempre, tot el cos sempre està actiu. I inspiro amunt i vas a portar la cama dreta poquet a poc sense caure, amunt també, amb el peu cap avall. Observa't aquí, relaxa les espatlles, el cuore, l'estómac fort, i des d'aquí te'n vas poquet a poquet a portar el peu darrere, lluny. Des d'aquí arrela molt bé el peu de darrere per no caure. Inspira profundament, estira la cama esquerra i obre el cor. I a l'exhalar, porta les mans al centre del teu cor
obro el pit. Inspirant, torna a portar els braços darrere el teu clatell i els colzes molt oberts. Respira aquí. I a l'exhalar tornes a portar les mans al cor. I ara doblega i te'n vas a Guerrero 2, poquet a poquet. El genoll ha de tapar els dits del peu i els braços han d'estar en línia. Des d'aquí ens anem en moviment. És la mà dreta, la que està darrere, que se'n va davant i inspiro davant, estiro, exhalo darrere. Inspiro davant, estira la cama. I a l'exhalar darrere. Inspiro, allargo, exhalo, baixo. Inspiro i em quedo allargant els braços. Estira la part esquerra i tornes al centre. Tornes les mans a Anjali Mudra. Tornes a obrir el pit i a l'exhalar doblegues la cama per tancar a davant. I des d'aquí un altre cop inspiro, braços amunt. Inspira dalt de tot. Marica dintre, assegura't amb que el peu dret està ben enganxat a la terra i allarga l'esquerra, peu en punta, i inspira, obre braços amunt. I a l'exhalar, mans al centre del teu cor i poquet a poquet el peu esquerre se'n va molt lluny darrere, arrela bé el peu per no caure. I des d'aquí inspiro, braços amunt, estira les dues cames, obre el cor i a l'exhalar tornes al centre, inspiro, braços amunt i se'n van darrere el clatell, obre el pit. A l'exhalar ja ens anem al Guerrero 2, obre els braços, el genoll que tapa el peu, respiro aquí, és la mà esquerra, inspiro davant, allargo, exhalo davant. Inspiro, obro, exhalo, davant, projecta tota la teva energia. Inspiro, obro, exhalo, davant. Inspiro, obro, i exhalo, davant. I ara inspiro, obre i estira. El braç dret, cama dreta, allarga. I a l'exhalar, tornes a Guerrero. Tornes a portar les mans a Anjali Mudra. Assegura el peu dret ben encarregat a la terra i tanques a davant. Des d'aquí inspiro amunt, allarga i a l'exhalar baixes cap a la terra. Porta les mans a les tíbies i allarga aquesta esquena, mira endavant, allargant. Poquet a poquet doblega genolls i te'n vas amb les mans darrere per agafar les mans per darrere i baixa el cor, el cap cap avall i ves portant els braços poquet a poquet, dona-li temps. Recorda no forçar massa. El pit es va posant a sobre dels genolls i recorda no forçar molt en les teves espatlles. Les vas acompanyant amb la teva respiració. Tornes, aixeca el cap, esquena recta i els braços se'n van cap a darrere allargant-los. I a l'exhalar mans a la terra i portes la cama esquerra darrere lluny. A la segona del corredor estires aquí davant, les gemmes dels dits al terra. A l'inspirar profundament, poquet a poquet, porta el genoll a la terra i ves estirant la cama dreta a portar el cap al front. I tornes a davant. I donem flexibilitat a aquesta cama, tornes a estirar aquesta cama i tornes a davant. Tornes a recuperar el peu de darrere i tanques a davant. I des d'aquí, poquet a poquet, tornes a pujar amunt. I inspiro, braços al centre. I a l'exhalar tornes a agafar les mans per darrere, doblega genolls cap avall. Malic, l'estómac a sobre dels genolls. Inspira, baixa braços cap al culete. Estira el cap cap davant. Mans a la terra. I és el peu dret que se'n va lluny.
sana del corredor, baixa el cul avall. Inspira profundament el genoll esquerre en carinyo, darrere. I a poc és la cama esquerra que vas portant el cap al front. Inspiro davant. Exhalo darrere. Inspiro davant, tornes a recuperar i tanques a davant. I tornes a pujar de vèrtebra per vèrtebra, amunt. Relaxo aquí, observo. Afluixo les teves espatlles i mànica dintre. Inspira profundament, tornem amunt, inspira, tornem a pulmons. Allarga, ajusta les teves mans i te'n vas al costat dret, allargant el lateral. Inspiro al centre i allargo al costat contrari. Inspiro al cel i exhalo, vaig baixant poquet a poquet a la terra. Baixant a la terra i te'n vas a perro boca abajo, te'n vas a Mukasana. Te'n vas a arrelar ben bé les mans a la terra i baixa el cap cap avall. Inspirant profundament, te'n vas poquet a poquet a planxa, manita dintre i ajusta el peu dret per aixecar l'esquerra. Porta el peu esquerre al terra i aixeca la dreta. I porta les dues cames a la terra i te'n vas endarrere. El cap molt avall. Inspirant profundament, vas a la mà esquerra. La portes darrere. A la teva esquena. Aguanta aquí, respira. Ajusta molt bé la mà dreta. A l'exhalar, poquet a poquet, la mà esquerra es queda ben arrelada. Posa bé el pes a les mans i te portes el braç dret darrere la teva esquena. I respira aquí amb el cap molt avall. Exhalo les dues mans a la terra, genolls a la terra i descansa. Balançant darrere, afluixa darrere. Respira i fluixa les espatlles. Inspirant profundament, ens tornem a posar els genolls a la terra. I des d'aquí, dels genolls a la terra, ens anem a treballar l'abdomen de forma diferent. Anem a portar el melic fort per protegir les lumbars i anem a treballar també una mica de quadríceps, però sobretot l'estómac. L'estómac és el que ha d'estar fort. Això pots portar els peus, els empeines estirats, o pots portar els dits cap a dintre. Això com que sigui més còmode. I des d'aquí anem a portar els braços a davant, melic fort, les espatlles lluny de les orelles, i des d'aquí trec l'aire cap a darrere. Inspiro, torno al centre. Exhalo cap a darrere. Inspiro al centre. Exhalo, allargo. Inspiro al centre, estómac fort. A darrere, perdó. Inspiro, a davant. Exhalo darrere. Inspiro davant. Exhalo darrere. Inspiro davant, dos més. Exhalo darrere. Inspiro davant. I exhalo darrere. Inspiro davant. Assegura't que tens, si tens mal als genolls, que tinguis o doble mat, o bé una manta pels teus genolls si pateixes. Des d'aquí anem a estirar els glutis. Anem a portar la cama dreta per sobre de l'esquerra i te'n vas estirant els braços poquet a poquet a davant. Intenta baixar el cap a la terra i observa l'estirament dels teus glutis. El que dèiem abans, si has d'anar a caminar, trobaràs una gran línia aquí per desfer. Ens anem amb les mans al costat dret. I allà, d'aquí, observa l'estirament important. On estàs treballant, on estàs estirant.
Intenta baixar-te el que puguis el cul avall. Porta les gemmes dels dits al terra i allarga encara més. Tornes al centre i vas a portar els peus davant. Desfés la cama dreta per portar la cama esquerra per sobre, ben passada per sobre, i estira bé les mans a davant, allarga. I ara amb les gemmes dels dits te'n vas al costat esquerre, allarga aquí. Respira. Exhalo, afluixo. Torno al centre i desfaig la cama a esquerra. Me'n vaig a darrere, afluixo a balassana. Descanso. Respira. Inspira profundament, tornes al centre sobre els teus genolls. Ens anem a buscar un bloc per seure. Anem a relaxar una mica, anem a sentir aquest cos ben assegut a la terra. Agafa el bloc o bé un coixí per seure bé, que sigui còmode, i des d'aquí respira profundament. Observa el teu maluc assegut, assentat a la terra, de forma còmoda, que sigui molt còmode les teves espatlles i aquests peus, donant amplitud en aquests malucs, en aquestes caderes. Afluixa aquí i relaxa. Respira aquí. Observa la teva respiració, com surt, com entra l'aire. Esquena molt recta, per dret avall. I des d'aquí anem a portar l'energia a les teves mans. Frota una mà i frota l'altra, dona energia. No col·lapsis les espatlles, recorda. Des d'aquí donant energia a aquestes mans. Ara sentiràs les mans a sobre les teves cames, el calor de les teves palmes de les mans, la planta de les mans, sents tota aquesta calor, relaxa les espatlles. A partir d'aquí comença a donar copets amb les gemmes dels dits i vas donar copets sentint totes les cames com es relaxa amb les teves mans. Com si plogués sobre el teu cos. Intenta passar per tot arreu, sentint els peus, genolls, i vas aquí sentint aquests dits que van donant copets. Vas cap a l'estómac, i a l'estómac et vas donant copets, te'n vas cap a darrere, cap a les teves lumbars, sentint aquests copets. Si tanques els ulls, sentiràs molt més tot sempre. Te'n vas pel mig del pit i te'n vas a sobre el pit, donant copets, a ser placentero, gustós. Creua les mans, te'n vas a baixar braços, sentint, despertant aquesta agudesa. Tornes al centre dels teus dits, picant per tot el cos, per sobre les espatlles, per darrere el clatell, copets. Recrea-te, queda't per darrere el clatell, sentint aquests copets, baixa el cap, ves pujant per darrere el cap, i a sobre el teu cap plou, cauen gotes, i són els teus dits que van picant el cap amb carinyo. Has de sentir, ni que sigui molt fort,
ni que sigui molt suau, que sigui molt gustós. Fes com des de la meitat del centre del teu cap cap als costats, com si volguessis repartir el cap en dos trossos, per darrere el mateix. Finalment, te'n vas cap al front. Copets aquest front, que es va relaxar. La sient per sobre les celles. I te'n vas cap a les pòmuls, superagradable. I cap a les galtes. Per sobre el llavi. Te'n vas per sota la barbeta, la part inferior, la mandíbula. Finalment, des del centre, estirar les mans cap als costats, sentint acronant-te. Fins portar les mans, un altre cop àngel i mudra al teu cor. Porta les mans a sobre els teus genolls i observa aquí. Deixa la boca suelta. Respira. Afluixo maluc sobre la terra. Sento el plaer de gaudir del moment. Ajusta els dos dits, a l'anular i al cor, tanca'ls a dintre i deixa el petit i l'índex i el pulgar a fora. I la mà esquerra la portes al cor. Des d'aquí sent el mudra de l'estimació. Respira. Respira des del teu cor. Estimant-te i donant-te carinyo a tu, al teu jo. I inspirant profundament, tornes les mans al cor, les dues en Namasté, àngel i mudra. I inspirant profundament, trauràs el bloc o el coixí de darrere. Estira les cames davant. Tomba't a terra. S'abaixarà, deixa caure les cames, deixa caure les mans. I observo aquí el plaer de deixar les cames al terra, com tot el sacro s'enganxa a la terra. M'abandono aquí. Afluixant. Porta les mans a l'estómac. Sentim la respiració des de l'estómac com un globus que s'infla i es desinfla. Consciència d'on portem l'aire. Ara te'n vas amb les mans, una mà a cada costella al costat, amb els colzes ben arrepenjats a la terra. Barbeta recorda que sempre està avall. I ara porta la respiració a les costelles, la panxa no es mou. Inflant aquesta caixa toràcica. Les teves mans entren
l'aire on tu vols. Tu ets el dueño, la dueña del teu cos. Tu decideixes on respires. I finalment creua les mans per davant i porta una mà a cada espatlla per darrere, l'escàpula. Agafa bé les espatlles, colze esquerre del mig al centre i respira aquí a dalt de tot. La panxa apenas es mou. Obrim per darrere. Última. Tornes a deixar poquet a poquet i porta les plantes dels peus al terra, tornant a ajustar totalment l'esquena al terra. Retroversió pèlvica, tira cap a darrere la pelvis, la barbeta a baix i estiro les mans a dalt de tot, allarga i ajusta bé la columna a la terra. I a l'exhalar al centre del teu cor. I anem desfent poquet a poquet. I des d'aquí, el bo que hi ha en mi, pugui veure el bo que hi ha en tu, Namasté.